El confinament pel coronavirus pot ser una bona oportunitat per desenvolupar la imaginació, crear i aprendre. Això han pensat els impulsors del projecte artístic Quedar-te a casa, una iniciativa amb segell mataroní que recull en un web unes 1.200 imatges d'obres d'art creades entre el Renaixement i l'actualitat i que tenen un nexe en comú: reprodueixen el món de la casa. El projecte s'ha traduït ja a 6 idiomes, però si el Quedar-te a casa està tenint èxit és perquè inclou una secció participativa amb molt bona resposta. Es tracta d'un challenge on es repta els usuaris a recrear les obres d'art seleccionades. Darrere el projecte hi ha Maria Garganter, professora d'art de la Universitat Autònoma de Barcelona, i Manel Trencs, un docent de l'Escola Pia Santana de Mataró, amb una llarga experiència en ensenyar fora de les aules. La veritat és que el challenge ha tingut una acceptació molt gran. En portem més de 200 de recreacions i una de les coses més maques, penso jo, és el fet de que ens hem trobat participació des de canalla, des de famílies senceres, fins i tot a gent gran, molt gran, en què han recreat obres molt diverses. De moment, el projecte ha rebut 200 recreacions des de Catalunya, Espanya, Itàlia i Sud-amèrica. Així s'hi pot veure una adaptació de La jove de la perla de Vermeer o de famosos autorretrats de Frida Kahlo i Vincent van Gogh, un repte creatiu ideal per fer més fàcil el confinament i contribuir a l'enriquiment cultural. Ens estan gairebé cada dia enviant obres. Ens estan enviant comentaris via xarxes socials de que els hi ha agradat molt aquest projecte, aquesta idea de poder compartir, que gairebé per ells és com una mena de finestra d'aire pur per poder gaudir de la cultura de l'art des de casa. El Quedar-te a casa acabarà quan finalitzi l'estat d'alarma, però no es descarta que tingui una continuïtat en un futur, perquè ajudi sobretot d'altres docents. I és que aquest recull d'obres d'art i de les seves recreacions poden ser un bon document històric i cultural del que estan passant aquests dies arreu del món.